Avui fem unes hamburgueses farcides d'espinacs que les acompanyarem amb un arròs integral cuit amb brou de verdura. Hi posem formatge ratllat emmental perquè no tenim el clàssic formatget aquell de la vaca que rie, sabeu què vull dir? Perquè la recepta original en teoria es feia amb això, però no n'hem trobat i com em venia de gust fer aquest plat, no passa res. En el post escrit del blog surt el formatget en les fotos, aquí no. Però podeu posar-hi qualsevol formatge, però he de reconèixer que el toc del formatget és molt especial. Hem netejat i hem tret les cues dels espinacs i ara els saltegem. Si opteu per espinacs congelats, doncs anireu més ràpid. Ja tenim els espinacs saltejats, aquí ja farem per duos, Llavors, hem partit l'hamburguesa per la meitat. L'hamburguesa us la podeu fer vosaltres mateixos amb carn picada i un ou i una mica per ratllat i tal, o la podeu comprar si la teniu de confiança, com és en el meu cas. Llavors, què he fet? He agafat aquest motllo, he partit l'hamburguesa per la meitat i la xafo ben xafada. Ara hi posaré capa d'espinacs, bona, i després ho cobriré amb formatge i l'hamburguesa. Ho veieu? Respecte a l'anterior imatge, aquí al fons hi ha els espinacs, els he escorregut una mica perquè encara tenien bastanta aigua. Ara faig la capa de formatge i després ho tornaré a posar la final, la de la carn. Ho veieu? Ja la tenim. Aquesta hamburguesa, tradicionalment, en la recepta que em va ensenyar a mi la meva mare fa temps, es feia al forn. Però avui he decidit innovar-ho i fer-la a la planxa, pels dos cantons. Deixar-la un puntet crua i també coronar-la amb la salsa de tomàquet que m'he oblidat d'ensenyar-vos al principi de la recepta. O sigui que això ho farem a la planxa, escalfant la salsa de tomàquet i acompanyada d'arròs. I finalment fem les hamburgueses a la planxa. Una miqueta i ho traiem. I finalment servim l'hamburguesa acompanyada d'arròs.